en aquest cas amb el professor Ponce, crec que no mereix cap presentació. El professor Ponce és doctor en dret, està acreditat com a catedràtic de dret administratiu, ha estat director d'aquesta casa, de l'Escola d'Administració Pública, vicedegà de Relacions Institucionals de la Universitat de Barcelona, és una persona amb una experiència molt dilatada, ha centrat la seva activitat investigadora en àmbits molt diferents, l'àmbit de la transparència, el dret administratiu general, el dret a l'habitatge, i per tant no m'extinc més i dono la paraula al professor Ponce perquè ens tracti sobre el bon govern i la bona administració. Moltes gràcies, Marc, moltes gràcies. Bona tarda. Bé, jo amb els minuts reservats em tocarà desenvolupar una part de la llei referit al bon govern, forma part del títol a més, bon govern, i malgrat no estigui en el títol, com veurem tot seguit, bona administració. Aquest matí el professor Bassols feia referència, i ell em dirà si m'equivoco, crec que no, aquests frescos que hi ha a Siena sobre el bon govern del segle XIV. La literatura, l'art, s'ha referit molt al bon govern i a la bona administració. Aquí tenim, diríem, des de la pintura, però també des de la literatura. De fet, la novel·la negra, a mi m'agrada particularment la novel·la, la bona novel·la negra, és, en definitiva, moltes vegades reflexions sobre el mal govern, la mala administració, etc. Per tant, això dona per molt. Jo no parlaré, diríem, ni de literatura, ni de poesia, ni de pintura, tot i que ens agradaria, sinó que parlaré, diríem, de la llei, i parlaré més concretament avui d'obligacions jurídiques concretes, vinculades específicament a drets també concrets. Aquesta és la meva idea. Naturalment, l'oposat al bon govern i a la bona administració és el mal govern i la mala administració, bé sigui per negligència, i tornarem sota aquest concepte, en relació amb aquest concepte, o per dol, és a dir, buscar del mal govern o la mala administració, que és un concepte també, en fi, jurídic i de gestió, buscada a propòsit, per buscar finalitats que no són d'interès general. És cert que, es deia també aquest matí, presentar la llei vol dir també presentar-la, article 3.1 del Codi Civil, fer una interpretació amb tots aquells criteris que els juristes, però en fi, per sentit comú, s'han d'utilitzar, el sistemàtic, l'històric, ara els utilitzarem, el teològic i també la realitat social. La pròpia llei, a diferència de l'estatal, que no esmenta, diríem, la bitxa, però la llei catalana sí esmenta en el preàmbul la corrupció i la lluita contra la corrupció. Per tant, el que considerarem ara aquí són referències sobre el bon govern i la bona administració, si ho volen posar en negatiu, quins mecanismes, quines obligacions jurídiques dissenya la llei per evitar el mal govern i la mala administració, en el seu cas, dolosa. Jo he de dir que habitualment en les fórmules referides específicament a la corrupció, l'element de la transparència forma part, diríem, de les típiques fórmules que es diu, no? Com lluitar contra el mal govern, la mala administració que suposa corrupció, s'acostuma a incloure la transparència i també el bon govern i la bona administració. Bé, jo em centraré exclusivament en el bon govern i en la bona administració, tot i que ara, com veurem, faré primer una reflexió sobre la relació entre transparència i bon govern i bona administració. Bé, molt ràpidament i pràcticament a un ritme d'un parell de minuts per concepte, tot i que una part em faré encara més ràpida, la part, diríem, a partir del punt número 6, però sí dedicar alguns minuts primer a veure quin és el context, alguna cosa he dit ja, quins són els antecedents immediats i després les novetats, diríem, més significatives de la llei. Però clar, per valorar la llei, per saber quines novetats té i si els imposarà, en definitiva, en aquest context estem parlant amb persones del sector públic, si els imposarà
algun tipus d'obligació concreta, primer en fi, hem de saber d'on venim i què vol la llei, no? Pel que fa al context i als antecedents, abans d'entrar ja en qüestions més concretes, la primera pregunta que es podria formular és si calia realment incorporar a la llei de transparència una referència al bon govern. De fet, hi ha opinions que diuen que això seria, hauria estat millor treure-ho d'una llei d'aquest tipus, potser en una llei a part o potser en ninguna llei, perquè és un afegitó que en realitat és una mica potser màrqueting, però no té molt sentit. No? Aquí el que compta és el tema de transparència, diria. I de fet vostès segurament han vingut amb aquesta idea, la publicitat activa, dret d'accés. I ara per la tarda, ja a darrera hora, averiguen que en el títol cinquè de la llei, i els hi dic jo, en el títol cinquè de la llei, bàsicament, però no únicament, que té tres capítols diferents, i també en el títol sisè i en una disposició addicional cinquena, hi trobaran referències sobre el bon govern i la bona administració, que no s'acaben aquí perquè amb una interpretació sistemàtica hi ha interconnexions a tota la llei. Per tant, potser venien amb la idea de la transparència i els hi surt això, aquest, diríem, afegitó. No? Jo no estic molt segur que sigui un afegitó. De fet, com veuen aquí, el Tractat de Funcionament de la Unió Europea ho fa al revés. Diu, el que busquem és la bona governança. I per trobar la bona governança, que és un concepte proper, no em puc detenir, seria apassionant, bona governança, bon govern, bona administració, però en fi, per trobar la bona governança, doncs utilitzem el principi d'apertura. Dit d'una altra manera, per aconseguir un bon govern i una bona administració tenim la transparència, que és una pura eina. O dit d'una altra manera, la meva pregunta és, també s'ha dit aquest matí, transparència per què? No, perquè tots estem obsessionats amb el silenci, si és positiu, si és negatiu. Però transparència per què? Per molestar els gestors públics? No. Transparència, com es deia, per comprendre, conèixer, comprendre, controlar l'article 71 de l'Estatut i, en definitiva, controlar per què? Per intentar aconseguir un bon govern i una bona administració. Bon govern i bona administració no és exactament el mateix. Encara que la llei catalana, la nostra llei, té unes certes confusions. Veuran una definició del que és bon govern a l'article 2, em penso, efectivament, a l'article 2, lletra D, que defineix el que és bon govern. I clar, quan comencin a llegir, veuran que en principi la intuïció és que el bon govern s'hauria de referir a la funció de govern. Per tant, abarcaria càrrecs electes i els càrrecs que es dediquen, diríem, a aquesta funció de govern, mentre que la bona administració s'aplicaria al desenvolupament de funcions administratives, al qual hauríem de dir es referiria a empleats públics. Però he d'afegir immediatament jo, donat que en el nostre sistema, també s'ha dit aquest matí, les persones que són càrrecs electes o són els càrrecs també desenvolupen funcions administratives, la bona administració també és d'aplicació a aquestes persones. La bona administració segueix a l'exercici de potestats administratives, a l'exercici de funcions administratives. No és exactament el mateix, la llei de fet ho confon, parla només en el títol de bon govern, hauria de parlar de bona administració, perquè en el títol cinquè, ja veurem ara, parla de bona administració, en fi, continua havent-hi una confusió, cosa que no és estranya, perquè a casa nostra tot això, a més de resultar potser una cosa exòtica, una cosa que prové, no se sap molt bé, de la ciència de l'administració, potser, o de la ciència política, els juristes que estiguin a la sala, coses una mica rares, doncs ara descobriran que no, que té molt a veure amb drets, amb obligacions, i que té molt a veure inclús amb diversos tipus de control. No? De fet, en definitiva, el que pretén la llei, així ho diu en el seu article primer, em penso que és quan parla de les finalitats de la llei, és aportar alguna cosa en la qualitat de la gestió pública i aportar-ho a través d'una llei. En definitiva, es diu que en el seu moment, als anys 80 del passat segle, el lema era quan menys govern i menys administració millor. A partir dels anys 90 va venir, ja ho saben vostès, la nova gestió pública amb les seves 3 E's, eficàcia, eficiència, economia, i ara a poc es va evolucionant afegint una nova E, la E d'ètica,
i amb una idea de que ens calen administracions que actuïn amb qualitat i amb una bona gestió pública. Aquí, naturalment, la qüestió és posar-li precisió a tot això. La llei ho intenta, ara els explicaré breument. Jo sóc una persona que intento ser positiva, jo crec que la llei dona un pas, ara veurem que hi ha obligacions concretes, però la llei, diríem, com en altres punts, es queda curta. Bé, potser haurem d'esperar el reglament i sobretot haurem d'esperar a com s'aplica aquesta llei i què entenen vostès. Entenc que les persones que estan en aquesta sala i moltes altres hauran d'aplicar aquesta llei, què entenen exactament per el bon govern i la bona administració i per aquestes obligacions. La llei pretén un canvi de paradigma on el dret públic, hauria de deixar de ser vist com un problema, com alguna cosa, diríem, molesta, com és la visió que en les últimes dècades ha tingut en algunes àrees i per part d'alguns actors en l'àmbit públic, i passar a considerar el que s'està considerant en països del nostre entorn, una eina de control de l'administració, de protecció dels drets, però no només això, una eina per la bona gestió pública i la prevenció de la corrupció. Això fa que l'exercici, el desenvolupament de polítiques públiques a través de l'exercici de potestats administratives, inclús les discrecionals, no sigui una cosa indiferent per al dret, no ho és pas. Hi ha inclús a nivell jurisprudencial en conflictes, ja fa temps que s'està repetint això. I per tant la moderna gestió pública ha d'integrar necessàriament el modern dret públic. Bé, pel que fa els antecedents, molt ràpidament, de tot això que els estic explicant, que els sonarà més o menys, però ja els dic jo que ha estat fruit de nombroses normes a diversos nivells, també a Catalunya, i de conflictes que han acabat amb litigis i amb decisions judicials ja aplicant aquests conceptes, a través bàsicament del concepte del dret a una bona administració. S'ha esmentat aquest matí, article 30 de l'Estatut. Hi ha una referència i una consagració aquí del dret a una bona administració. La llei 26/2010 a casa nostra també parla del dret a una bona administració, inclou un llistat que no és exhaustiu. Tot això, naturalment, no cau a casa nostra per casualitat, sinó que prové de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, article 41, s'ha esmentat aquest matí, d'una abundantíssima jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, d'una abundant jurisprudència també del Tribunal Suprem espanyol i també dels Tribunals de Justícia Comunitàries Autònomes, incloses el Tribunal de Justícia Català. I què diuen tota aquesta jurisprudència? Bé, diuen el dret a una bona administració no és una cosa etèria, és un dret subjectiu que de vegades actua com un paraigües d'altres drets ja preexistents, però que aporta una cosa nova, una cosa diferent, que s'està aplicant i s'està establint, en el seu cas, a través dels conflictes que es van solucionant, que és la deguda diligència o la deguda cura en l'exercici de les funcions administratives. No és una cosa que estigui més enllà de la legalitat. El títol cinquè no és un títol per fer congressos de ciència política o de ciència de l'administració. És un títol, com veurem ara, que estableix obligacions jurídiques i, per tant, la possibilitat de reaccionar, fins i tot en via judicial, contra l'incompliment. Naturalment, els controls són de diversa mena i aquí controls com els del Ombudsman, Síndic de Greuges, etc., són també importants. El dret a una bona administració, com deia, s'ha reconegut a la jurisprudència, s'ha vinculat, per exemple, amb el deure de motivar l'exercici de les potestats, ha donat lloc ja a anul·lacions per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de decisions de l'administració de la Generalitat, com per exemple aquesta sentència de 2011, referit a una qüestió d'emissores locals amb aplicació del dret a una bona administració, i té diverses expressions que es veuen algunes d'elles reflectides a la llei. Una primera expressió és el bon govern regulatori, el que internacionalment es coneix com a millora de la regulació, s'utilitza normalment la paraula better regulation, en anglès, en fi, tot el que té a veure amb millora de la regulació. Això no és desconegut a casa nostra, tot i que anem molt atreçats aquest matí.
crec que era el col·lega Bernadí, deia respecte a la transparència, si fèiem tard, deia, no, fem molt tard. Doncs en matèria de millora de la qualitat regulatòria no fem tard, fem bastant tard, tot i que no és desconegut, han hagut desenvolupaments a nivell estatal, també a casa nostra, on tenim, hores d'ara, una direcció de qualitat normativa incrustada al Departament de Presidència, com probablement sabran, i on tenim la llei 26-2010 que fa esment, tot, veuen que és recent, tot, a les avaluacions d'impacte normatiu, a categories molt tecnificades ja a nivell internacional, estàndard cost model, medició de càrregues, anàlisi cost-benefici, hi ha tota un, diríem, una caixa d'eines del bon govern regulatori que està vinculat a la bon govern i a la bona administració. I així estàvem fins que ha arribat, diríem, la llei, ara veurem què aporta la llei, no? La sentència també, en sentències del Tribunal Suprem Espanyol ha arribat conflictes en control de reglaments, s'ha esmentat la bona administració, la importància que té en la fonamentació dels reglaments, s'han anul·lat reglaments per memòries defectuoses, també ho ha fet el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, per tant no estem parlant d'art, estem parlant de dret. Dret que a més té molt a veure amb el correcte desenvolupament de les polítiques públiques, no? Que té molt a veure amb qüestions referides al volum de normativa i qualitat de la normativa aprovada, les càrregues que imposa en el sector públic i privat, com afecta el producte interior brut dels països, que ja els dic jo que la mala regulació afecta notablement, com afecta a l'atur la mala regulació. Hi ha estudis econòmics vinculant i estudiant diversos països la qualitat de la regulació, ja s'han generat indicadors i com afecta això a l'atur. En fi, estem davant d'un tema enorme, jo no m'hi podré aturar, però no apareix a la llei de transparència i bon govern com si caigués de sol. La segona tècnica són les cartes de servei. Les cartes de servei fa més de 20 anys, bé, més de 20 anys, no, fa més de 10 anys, fa 10 anys, ja en un informe es recomanava la seva adopció i la seva implementació. En un estudi empíric posterior, de l'any 2006, em penso, es deia que pel que feia al nivell dels departaments de la Generalitat de Catalunya i l'administració institucional, poques cartes de servei es podien localitzar. És l'únic estudi empíric que jo conec. Però és una tècnica coneguda, aplicada arreu del nostre entorn i a casa nostra encara per desenvolupar. Pel que fa al codis de conducta, una altra tècnica típica de bona administració, més desenvolupats en el nostre entorn, tenim la llei de transparència a l'àmbit estatal, tenim l'Estatuto Básico del Empleado Público, article 52 i següents, Código de Conducta. Altres comunitats autònomes han, diríem, avançat per aquesta línia. Un exemple és el País Basc, que té un codi de conducta dels càrrecs força interessant. Nosaltres mateixos aquí, novembre de 2013, es va aprovar un codi dels càrrecs, no d'empleats públics, en moment dels càrrecs, i alguns ajuntaments de Catalunya han començat a aprovar codis també de conducta. L'altra tècnica clàssica de bona administració, bon govern, en perspectiva comparada internacional, és l'avaluació de polítiques públiques. A casa nostra, a nivell estatal, tenim la creació el 2006 de l'Agència Estatal d'Avaluació de Polítiques Públiques, i aquí, com els consta a vostès, en fórmula de consorci, entre diverses ens públics, tenim l'Institut Ivàlua. I poca cosa més tenim, perquè aquí també, diríem, anem fent tard. Bé, la bona administració, com ara veuran, es refereix a tot això. I es refereix tant pel que fa a les entitats del sector públic com pel que fa a aquells privats, s'ha dit aquest matí, que desenvolupen funcions públiques o exerceixen potestats administratives o presten serveis d'interès general. La bona administració acompanya com una ombra l'exercici de funcions administratives i per tant no afecta només a les entitats públiques. Molt ràpidament, molt concisament. Quin temps tinc, Marc? Uns 10 minutets? Perfecte. Vist d'on veníem i a on hem arribat, què trobem? Algunes coses anirem més ràpid perquè, com els intentaré transmetre, no hi ha grans novetats en altres coses i en qüestions més interessants. Em concentraré, per tant, deixaré els detalls i aniré al nucli. Anem per la primera tècnica vinculada al bon govern i a la bona administració, que són els, en fi, els principis
ètics, les regles de conducta, en definitiva, allò que troben en el primer capítol del títol cinquè, els articles 54 i següents. Bé, és d'aplicació tot el que jo els diré ara, tant als alts càrrecs de l'administració de la Generalitat, el concepte del càrrec de la llei 13/2005 d'incompatibilitats als alts càrrecs, per tant més ampli que el concepte de secretaris i directors generals, han de tenir en compte la llei 13/2005, i també als alts càrrecs locals, la qual cosa connecta amb la determinació del que sigui un alt càrrec local. Aquest matí ha sortit. Malauradament, la llei de transparència no ens dona pistes perquè es remet a la legislació local, i la legislació local, saben vostès, que no aclareix, article 130 de la llei de bases de règim local, no aclareix del tot, poden sorgir alguns conflictes, jo no m'hi puc aturar, el que és un alt càrrec local. Però, en fi, alts càrrecs, per tant, aquest àmbit d'aplicació motiva almenys tres reflexions. Primer, no s'esmenta als empleats públics, no hi ha cap referència a codis de conducta d'empleats públics, per tant els empleats públics a Catalunya es continuaran regint per l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, article 52 i següents, per algunes referències que té el decret legislatiu del 2007 sobre funció pública, penso l'article 107, no sé, cito de memòria, hi ha algunes referències, en espera de si es produeix l'aprovació d'un codi específic que no ve exigit per la llei de transparència. Com ara veurem, la llei de transparència exigeix codis de conducta per als càrrecs. No se n'ocupa dels empleats públics. En principi, si un comença a llegir l'article 54, sembla que no s'aplicaria tampoc a aquells privats que exercissin funcions públiques o potestats, etcètera, etcètera. No? El que passa que diu després l'article 55, sí que hi ha una aplicació en el cas dels contractistes i de qui rep subvenció. O sigui, hi ha una preocupació de la llei pel que fa a la conducta de contractistes i persones subvencionades. Ara veurem, però no d'altres. Clar, la pregunta és aquí, les persones que presten privades, que actuen en l'àmbit d'un servei d'interès general. Què passa? Que no hi ha principis d'ètics ni de conducta, la llei no els esmenta, ara hi tornarem breument. I finalment, bàsicament aquestes eren les reflexions. L'article 55 té un gran llistat de principis ètics i regles de conducta que li passa el que li passen a tots aquests llistats, està també a la llei de transparència estatal, etc., que no aporta gran cosa que no estigui ja a l'ordenament jurídic. Ara bé, jo els crido l'atenció sobre dues lletres de l'article 55. La lletra C, referida precisament a grups d'interès, és un principi de conducta, la transparència de les activitats als alts càrrecs en referència als grups d'interès, en relació a la lliure agenda oficial, donin una lectura interessant, i és interessant també l'apartat M, referit als regals. Jo no puc ara aquí detallar tota la regulació dels regals, que està també a nivell estatal. El cert és que a nivell estatal es parla d'usos socials i de cortesia, una cosa que a mi sempre m'ha semblat graciosa, i que a nivell internacional la ONU ha desaconsellat completament recórrer a aquestes fórmules. No? En el cas català, si vostès em pregunten, un alt càrrec català pot rebre regals en funció de la llei de transparència? Jo els hi diré, doncs, sembla que no, però si es miren també amb tranquil·litat la lletra M, doncs, home, es podia haver fet potser un palet més clar. No? Exclusió de qualsevol obsequi de valor, favor o servei. Diu, no poden rebre regals. Diu, que se'ls pugui oferir per raó del càrrec o que pugui comprometre l'execució de llurs funcions. Ui, ja comencem amb conceptes jurídics indeterminats. No és aquesta la solució internacional. Internacionalment o es prohibeixen totalment els regals o s'accepten els regals amb un llindar, es diu fins a X euros o dòlars són acceptables. I aquí no hem fet ni una cosa ni l'altra. Ens hem anat de los usos sociales,
a aquests conceptes jurídics indeterminats. El seguit de l'atenció sobre aquestes dues lletres no són les úniques. Dues obligacions concretes, i acabo amb els codis de conducta, són les dels articles 55, 2 i 3. Dues obligacions jurídiques concretes. Les administracions han d'incloure en els plecs de clàusules contractuals i en les bases de convocatòria de subvencions o ajuts principis ètics i regles de conducta a les quals s'han d'adequar els contractistes i les persones beneficiàries i determinar què passa en cas d'un eventual incompliment. Bé, això té un efecte pràctic immediat. Subsisteix el dubte sobre què passa amb aquells que operen en l'àmbit dels serveis d'interès general. Res es diu aquí. Com ho hem d'interpretar? No s'ha de fer, o hem de fer una interpretació teleològica, llavors entendre que en el títol que permet, per exemple, autorització, que permet en un servei d'interès general, s'haurien d'incloure també aquestes referències. Bueno, ho deixo aquí. I l'altra referència és l'obligació jurídica del govern i els ens locals, 55.3, d'elaborar codi de conducta dels càrrecs. Per tant, a partir de l'entrada en vigor de la llei, cal, és obligatori, jurídicament, aprovar aquests codis de conducta dels càrrecs si és que no estan aprovats. I si estan aprovats, s'hauran de comprovar que respecten efectivament la llei de transparència, naturalment. Això suscita moltes qüestions, jo no em puc aturar. En fi. Poca cosa més diu la llei, i és una llàstima, en tot cas, haurem de veure en el desenvolupament reglamentari en la pràctica qüestions que no es regulen aquí, com s'afrontaran, és a dir, regulacions importants pel que fa al codi de conducta, l'estatut, la situació dels denunciants, aquest matí s'ha dit alguna cosa, els whistleblowers, els que bufen el xiulet, bueno, veurem com es regula, res diu la llei, no? I sobretot la infraestructura ètica. Si les sancions eren escèptics els que eren aquest matí a la taula sobre l'eficàcia de les sancions, internacionalment el que s'està connectant l'ètica i els codis és amb una infraestructura ètica, és a dir, un disseny organitzatiu d'unitats que ajuden i acompanyen els alts càrrecs i els empleats públics i resolen dubtes i problemes i ajuden. Tenim exemples d'oficines d'aquest estil als Estats Units, etc. D'aquí poca cosa en sabem. Alguna coseta s'ha començat a fer, però queda un llarg camí encara. Una altra cosa que diu la llei, que jo passaré molt ràpidament, és tema d'incompatibilitats i publicitat de condicions d'accés dels càrrecs. Incompatibilitat, resum, res. Remissió a la legislació d'incompatibilitats. Pèrdua d'oportunitat d'haver, com recomanava l'informe d'experts quan es va elaborar l'Estatuto Básico de l'Empleado Público, com quan en la cimera de regeneració democràtica del 2013, aquelles 50 i escacs mesures, no?, es deia... ja es deia alguna cosa sobre aquests temes, la llei de transparència, per les circumstàncies que sigui, ni afronta la reformulació de les incompatibilitats dels càrrecs, llei de 2005, ni de la incompatibilitat d'empleats públics, llei del 87, una antiga llei. Totes les recomanacions han anat en el sentit de reforçar i matitzar incompatibilitats, res trobem aquí. Hi ha una obligació jurídica concreta, l'article 56, 57, sobre la el nomenament dels càrrecs i la utilització de criteris de competència professional. Bé, és interessant, hi ha una referència a l'article 57.2 a que s'han de fer els nomenaments atenent a criteris de competència professional a l'àmbit de la Generalitat de Catalunya, crec que és el primer esment d'aquest tipus, no a l'àmbit estatal, on la LOFAGE, la llei d'organització i funcionament de l'Administració General de l'Estat, l'article 7 ja deia o parlava de competència professional, i feia després referència en el cas dels subsecretaris, directores generals, tot això. Aquí ara a Catalunya apareix aquesta referència i apareix la referència també de que s'ha de fer publicitat d'aquests criteris de competència professional. D'altres temes publicant el currículum. Cartes de serveis. Quarta concreta obligació jurídica. S'han d'aprovar cartes de serveis. Finalment, molts anys després de la recomanació d'aquell informe
molt lentament a la llei 26-2010 encara no eren obligatòries, finalment arribem ara ja a l'article 59, a l'obligació d'aprovar cartes de serveis. Obligació d'aprovar cartes de serveis que hauran d'establir els estàndards de qualitat, que tindran naturalesa reglamentària, ho diu la llei, que naturalment són al·legables davant de l'administració i, si s'escau, davant dels tribunals, hauran de ser aprovades per decret o ordre, diu, a l'àmbit de la Generalitat. No diu res respecte a l'àmbit local, o no ho diu molt clarament, ja miraran l'article 59, però s'ha d'entendre que s'haurien d'aprovar, com ja s'està fent en algun cas, per ordenança del ple, tot i que podem discutir altres possibilitats. Això té molt a veure amb temes de responsabilitat, no ho diu la llei, però ja els dic jo. L'exigència ara de cartes de serveis tindrà un impacte sobre els estàndards de qualitat i la responsabilitat patrimonial i l'exigència de responsabilitat patrimonial, jo no m'hi puc detenir, malauradament, però aquests estàndards del que es consideri o no antijurídic, és a dir, fins aquí s'ha de fer, i allò que a partir d'aquí no, però fins aquí s'ha de fer, i si no es fa i es causen danys, doncs es poden exigir, en el seu cas judicialment, doncs tindrà un impacte important. Hi ha una referència a avaluació també a l'article 60. Alguna referència a la necessitat d'avaluar els serveis públics, francament molt indeterminada. Poden llegir l'article 60. Res concret o molt especial els hi suposarà, al meu parer. No m'hi puc detenir. Es podria haver anat molt, molt més lluny. Altres comunitats autònomes han anat molt, molt més lluny en matèria d'avaluació. Per exemple, Illes Balears, llei 4-2011, establint avaluacions obligatòries per llindars econòmics. Res s'ha fet en el cas català. S'estableix també l'article 61, el dret a establir propostes i suggeriments. Jo m'he llegit l'article 61, m'agradaria compartir-lo amb vostès i si tenim un moment parlar-ne, jo no veig què aporta l'article 61. No veig què aporta perquè ja existeix el dret de petició, com vostès saben perfectament. Sí que hi ha una obligació jurídica concreta de donar a conèixer les propostes i els suggeriments, i ha de reconèixer a l'administració fer públiques les iniciatives ciutadanes l'aplicació de les quals comporti una millora substancial dels serveis públics. Jo aquí hi veig una mica de prosa, però res molt concret. Jo em sembla molt més interessant, a propòsit de propostes i suggeriments, l'article 70 de la llei, però està fora del títol 5è, és una mica arbitrari, però com que no li vull trepitjar el següent ponent, això sí que no és arbitrari, deixo al següent ponent l'explicació de l'article 70, que és més interessant, dret de proposar iniciatives normatives. Aquest sí que és interessant. I acabo amb la millora de la qualitat normativa. Bé, jo crec que la regulació de la millora de la qualitat normativa a la llei catalana és millorable. La millora de la qualitat normativa és millorable. Parlava amb una persona d'això aquest matí. No? No ho sé, és qüestió de llegir-ho i contrastar opinions en els propers mesos, etc. No? A mi em penso que la llei catalana, doncs, en fi, va per un camí que ja havia obert la llei d'economia sostenible estatal de 2011, establint principis de bona regulació, però tot i que entra en aquest camí no acaba de recórrer-lo, de tal manera que crec la llei estatal és més completa que la llei catalana. De tota manera, aquests articles del capítol 3, 62 i següents tenen algunes connexions interessants amb l'article 10 referit a publicitat activa. Ara no és qüestió de dir el que es podia haver fet, tenim el que tenim i ja està, però encara tenim, diríem, el cartutxo del reglament. Bé, tenim aquí uns quants preceptes de millora de la qualitat normativa. Cregui'm, és una qüestió fonamental, si em fan confiança, és una qüestió fonamental a nivell internacional. Que nosaltres li prestem més o menys atenció és un problema nostre, perquè a nivell internacional, OCDE, Unió Europea, països més avançats, això ja fa molts anys que està en l'agenda de la gestió pública. Es podien haver fet coses que s'estan fent arreu, no, ara ja no hi entraré, aquí tenen algunes idees, no, jo no podria, en fi, aturar-me, però hi ha marge, diríem, en aplicació d'aquests preceptes, en el reglament i sobretot en la gestió quotidiana de continuar millorant en tema de millora de gestió pública. No?
Jo crec que és una bona ocasió per fer tasques pendents, com és saber com s'estan fent les memòries d'avaluació d'impacte normatiu a casa nostra. Fer una metaavaluació, algú hauria de fer aquestes coses. Construir indicadors de qualitat normativa, s'estan construint arreu del món, indicadors de qualitat normativa, per saber, per objectivar quina és la qualitat de les nostres normes. Tant estic pensant normes legals com reglamentàries, com ordenances. Tot el que estic dient també és aplicable perfectament al nivell local, on encara estem més a les beceroles. No? En matèria d'infraccions i sancions, ja vaig acabant, en matèria d'infraccions i sancions, hi ha una sèrie d'infraccions i sancions referides a la bona administració, al bon govern, encara 5 minuts? Fabulós. Hi ha una sèrie d'infraccions i sancions referides a la bona administració i al bon govern. Els hi recomano una lectura de l'article 77, apartat 3, infraccions molt greus, i 78, apartat 3, infraccions greus en matèria de bon govern. Veuran, aquí es barreja una mica coses en el sentit que es tipifica com a infracció la vulneració d'obligacions, abans ho deia la companya Laura Chaqués, la vulneració d'obligacions referides als grups d'interès. Però mirin que els grups d'interès no estan en el títol 5è del bon govern i la bona administració, estan en un títol 4. Però ara, en canvi, en la tipificació de les infraccions l'han col·locat en el paquet, diríem, de bon govern, que no de bona administració, perquè se n'oblida l'article 78. Bé, veuen una mica d'imprecisions tècniques, val la pena donar una ullada a l'article 77.3. Jo, pel que fa a principis ètics i regles de conducta, no sé si ho he llegit bé, m'ho he mirat diverses vegades, no com el company Cerrillo, que ha estat uns mesos llegint-s'ho cada dia. Jo confesso que no sóc tan diligent, però clar, aquí el 77.3e d'Espanya, o del que vulguin, diu que és una infracció incomplir els principis ètics i les regles de conducta a què fa referència l'article 55.2. Si van vostès a l'article 55.2, es refereix a contractistes i persones subvencionades. O sigui que és una infracció vulnerar, diríem, les regles de conducta dels contractistes i les persones subvencionades, però sembla ser que els alts càrrecs, si infringessin aquests principis i aquestes regles de conducta, doncs no hi hauria tipificació d'infracció. Deixo ara de banda si això seria més o menys eficaç, més o menys efectiu, això donaria per una altra jornada. És veritat que l'article 55, quan parla de que s'hauran d'aprovar els codis de conducta, diu, i els codis de conducta ja diran, hauran de dir moltes coses, infraestructura ètica, que jo els hi deia, paper dels denunciants, entre altres coses podran dir les conseqüències de l'incompliment, i un podria dir, ah, bueno, ja ho diran els codis de conducta, no? Però clar, si es refereix a infraccions administratives, principi de legalitat, article 25 de la Constitució, i els codis de conducta no tenen rang de llei, ningú espera codis de conducta amb rang de llei, esperarem en el seu cas amb rang reglamentari o soft law, ja podríem parlar, no podrem tipificar infraccions. Per tant, no ho sé, mirin-s'ho vostès, però em sembla una mica circular, no? Tinc clar que contractistes i subvencionats poden cometre una infracció, no tinc clar que els càrrecs puguin cometre una infracció. No sé si és un problema de tècnica legislativa o de la meva vista, que ja no encerto a fer-ho. No? La no aprovació, fixin que en realitat les dues conseqüències més importants és obligació d'aprovar codis de conducta, obligació d'aprovar cartes de serveis. La no aprovació de codis de conducta i cartes de serveis pot arribar a constituir, entenc jo, una infracció com a mínim greu de l'article 78.3, lletra F, perquè es tractaria d'una omissió que vulneraria el dret estatutari a una bona administració. I vostès immediatament, que són molt intel·ligents, em diran sí, però la llei no diu quan s'han d'aprovar. Diu, són obligatòries, però no diu quan, no? Ad calendas greques, que deien els clàssics. Jo els diré, no, ad calendas greques, no. Des de l'entrada en vigor de la llei, en virtut del dret a una bona administració i en virtut de la derivació que se n'ha fet
per part de la jurisprudència, de la deguda cura o diligència, s'hauran de tramitar i aprovar amb la deguda cura i diligència aquestes codis de conducta i cartes de servei. I vostès em diran, sí, però qui diu quina és la deguda cura o diligència? Aquest estàndard, qui ho precisa? Ho podia haver fet el legislador, podia haver dit un any, dos anys. No ho ha fet. Per tant, quina serà? O serà l'apreciació que tingui l'administració, serà l'apreciació que tinguin els ciutadans, que, recordin, davant d'una omissió poden reaccionar exigint que cessi la inactivitat de l'administració, articles 25 i 29 de la llei de la jurisdicció contenciosa, i si no ens posem d'acord, al final serà un jutge del contenciós. Qui dirà, a veure, vostè quan fa que s'ha aprovat la llei? No, fa 3 anys. Diu, vostè encara no ha aprovat el codi de conducta? Diu, no, no. Però vostè ha actuat amb deguda cura i diligència? Diu, sí, sí. A veure, provi'm que ha aprovat amb deguda cura i diligència. Bé, no m'ho crec. Per tant, ha vulnerat el dret a una bona administració, etc. Un minut de sobres. Aquí tindrà una matèria de sancions amb totes les dificultats i tots els problemes. L'article 87 és interessant pel que fa a la possibilitat que tenen, sortint de l'àmbit judicial, en la contribució a la bona administració, al bon govern, el síndic de greuges, la sindicatura de comptes i el director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, que poden demanar la incoació d'un procediment sancionador. I tenen no dret a que s'incoï, però sí dret a rebre una resolució expressa i motivada en cas de que no s'obri aquest procediment administratiu sancionador. L'article 75, per la seva banda, estableix la importància que té, de nou, l'actuació d'aquests organismes de control de caire no judicial, i finalment l'avaluació del compliment, en definitiva, de les obligacions de bon govern i bona administració té molt a veure amb l'avaluació que haurà de fer el síndic de greuges. Penso que s'ha dit alguna cosa, val la pena recalcar-ho perquè no quedin parts de la llei. Títol 8è, avaluació de l'aplicació de la llei. Vostès saben, el síndic de greuges anualment ha de presentar un informe. Aquí veurem, hauríem de veure, quantes i quines codis de conducta, cartes de serveis, estat de la millora de la qualitat normativa, etc. etc. La disposició addicional cinquena parla de bon govern parlamentari i ho deixa en mans del propi Parlament. Quina és la valoració global? 15 segons. Bé, la valoració global és una valoració, depèn, el got mig ple o mig buit. Jo prefereixo mig ple. És una valoració positiva. Molt lentament a Catalunya, a Espanya i a Catalunya, molt lentament es van obrint camí tècniques jurídiques i obligacions jurídiques perfectament homologades ja a d'altres països. Va començar l'article 30 de l'Estatut, va seguir tímidament la llei 26-2010, ara avancem una miqueta més amb la llei de transparència i bon govern. Jo crec que queda aquí un camp immens, sobretot per aplicar gestió i bona gestió, perquè tècniques n'hi han. I moltes d'elles no han d'estar recollides necessàriament a la llei. En alguns casos sí, d'altres no. La llei estableix el marc, el reglament i la gestió és la que marcarà aquest bon govern o aquesta bona administració. I finalment, l'última reflexió és la formació, estant com estem a la seu de l'escola. Miri, creguem si els hi dic que, de conformitat amb el que sabem dels països del nostre voltant, que estan més avançats en matèria de bon govern, bona administració, generació d'indicadors, millora de qualitat normativa, la bona administració i el bon govern s'aprenen. S'aprenen. Els processos de presa de decisió, les tècniques que s'incorporen en aquests processos de presa de decisió, tot això es pot aprendre i es pot entrenar. Per tant, la formació aquí és fonamental. No crec que ningú puguem ser tan arrogants de dir a mi no m'han d'ensenyar com s'ha de governar bé o administrar bé. Doncs hem de ser una mica més humils, sobretot amb la que ha caigut i està caient en els darrers anys, i dir, sí, efectivament, el bon govern i la bona administració s'ensenyen i s'aprenen. Hi ha tècniques concretes i específiques provades a nivell internacional. I, per tant, estic segur
que en els propers anys doncs, l'aspecte de la formació, al meu parer modest, hauria de ser crucial. Gràcies per la seva paciència i a la seva disposició.